Disposes de màquines ja instal·lades a la teva empresa? Vols adquirir una màquina, sigui nova o usada? Saps quins aspectes has de considerar en adquirir-la i quines mesures han de seguir les persones treballadores a l'hora d'utilitzar-la? Garantir la seguretat de les màquines és molt important. Saps què has de fer? A l'hora d'adquirir una màquina nova, comprova sempre que és segura i evita riscos per a les persones treballadores que l'han d'utilitzar. Fes-ho també amb les màquines que ja tens instal·lades a la teva empresa. Utilitza la màquina per a la finalitat per a la qual va ser dissenyada, sempre d'acord amb les instruccions del fabricant. Busca la millor ubicació per a la màquina i un cop instal·lada, assegura't que el teu servei de prevenció n'avaluï els riscos abans d'utilitzar-la per primera vegada. I recorda que totes les màquines han de disposar de proteccions adequades pels usos previstos. També és fonamental informar i formar les persones treballadores dels aspectes següents: les instruccions de funcionament de la màquina, els riscos que el seu ús pot comportar i les mesures preventives que cal adoptar. I no oblidis, per a aquelles operacions imprescindibles perquè la màquina funcioni correctament, com el manteniment, el reglatge o la neteja, cal dur a terme les accions següents. Verificar que les condicions són segures abans d'iniciar els treballs. Elaborar procediments específics per controlar els riscos mentre es duen a terme aquestes operacions. Identificar les persones que les poden fer i formar aquestes persones. Integra la prevenció de riscos laborals en tots els nivells de l'empresa. Consulta i promou la participació de les persones treballadores i la seva representació. Són una part important de l'engranatge preventiu de l'empresa. Garanteix la seguretat de les màquines i assegura't que s'utilitzin correctament en totes les operacions. Recorda, a l'hora d'adquirir i utilitzar màquines, no deixis res a l'atzar. Entra al web de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral i informa-te'n. A la feina, cap risc. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.